Sí, sé que els nostres alumnes arribaran a l'escola molt conscienciats amb el vocabulari Covid, però he pensat que potser serà una bona idea repassar-lo i vincular continguts curriculars en ell. Doncs que comenci el vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Hola, molt bon dia, molt bona tarda, molt bona nit a tots i totes els que esteu veient aquest vídeo. I aquest també serà un vídeo molt breu en el que us presento un material que he elaborat per repassar o per treballar el vocabulari relacionat amb aquesta pandèmia que ens està canviant la vida negativament, la veritat. Doncs començo. Primer passatemps. Aquest passatemps l'he anomenat "Quines vocals falten?". Per què he posat vocals? Doncs perquè així pot donar peu a repassar les lletres de l'abecedari i tornar a repassar conceptes de vocals i consonants. Molt bé, segon passatemps. Ortocovid. Aquí he posat unes imatges pràcticament idèntiques a la pàgina anterior, en les quals cadascuna d'elles té dues possibilitats de paraules, una que està ben escrita i l'altra que no. I aquí aquesta activitat l'he enfocada molt a l'ortografia i a errades típiques que acostumem a veure com a mestres que fan els nostres alumnes, com en el cas de mascareta, doncs que a vegades quan estan integrant la Q te la poden posar també en llocs que no toca, perquè aquí seria mascuareta, per exemple, no? Està molt bé, perquè així pots repassar bastanta ortografia. Seguim. Tercera activitat o passatemps, els mots encreuats. L'he fet molt senzill, només amb 5 paraules. Aquí he posat una definició molt breu de cadascuna d'elles i del que es tracta és d'endevinar doncs, quina és la paraula en qüestió. La següent, una sopa de lletres. Senzilla i pràctica. Hi ha 7 paraules en total, també relacionades, com he dit abans, amb aquesta pandèmia, i les han de trobar. I per últim, tenim el d'ordenar síl·labes. El d'ordenar síl·labes, doncs com molt bé diu el seu nom, es tracta d'ordenar síl·labes i formar paraules. D'aquesta manera també podem tornar a repassar les síl·labes, els cops de veu. Si ja hem donat la síl·laba tònica o no, també ho podríem vincular o repassar. Si hem treballat conceptes de monosíl·labes, bisíl·labes, trisíl·labes, per exemple, polisíl·labes, també podem vincular, o agudes, planes i esdrúixoles. Doncs, nois i noies, teniu aquest material directament per descarregar a la descripció d'aquest vídeo, és un PDF, i si us ha agradat, doncs doneu-me like, comenteu-me, feu difusió del meu canal a totes aquelles persones que creieu que ho poden necessitar o que els hi pot ajudar, i que tinguem molt bona entrada de curs. Adeu! Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.